A la Galeria Miguel Marcos, és la inauguració que s'hi fa, però si aguaitem un moment a l'església de Sant Felip Neri, al barri gòtic, veureu que s'hi està fent. Parlem de música, perquè l'equip que avui formen Bea Rodríguez Pérez i Juan Gutiérrez Sánchez estan escoltant música barcelonina del segle XVIII. Bea, més específic, impossible, però és que sé que a més avui ens atanseu, ens oferiu una música que surt d'unes partitures que eren inèdites, veritat? Doncs sí, fins ara aquestes partitures, aquestes melodies d'orgue que estem escoltant en aquests moments, diguem que estaven en un arxiu, en el de la Biblioteca de la Universitat de Barcelona, i avui finalment les podrem escoltar en un concert gratuït a les 7 de la tarda aquí a Sant Felip Neri, a l'església de Sant Felip Neri, que jo no sé, Antonio, si podríem dir que avui tenim un concert únic, perquè estem escoltant algunes partitures, la majoria d'elles que són inèdites. Doncs sí, efectivament, són unes peces que hem rescatat del fons de música antiga pertanyent a la Universitat de Barcelona, que fins ara mai ningú havia reparat en la seva existència. Doncs perquè estem nosaltres una miqueta per donar també visibilitat, i jo no sé, Oriol, si això pot ser l'inici també d'un cicle que anualment anem veient a Barcelona. Doncs esperem que sí, que sigui l'inici d'una recuperació patrimonial més intensa al llarg dels propers anys i tant. Fins ara hem estat escoltant l'orgue, però aquí també tenim un conjunt musical que serà protagonista d'aquesta música del segle XVIII, que això ha sortit dels arxius i una miqueta gràcies a vosaltres, si els podem escoltar seria fantàstic. El que heu fet és treure'ls d'aquests arxius i que nosaltres avui els puguem escoltar. Doncs sí, efectivament, ha estat una feina de molts anys, ja portem 3 anys ben bé, i hem hagut de fer una edició crítica, amb l'estudi corresponent, passar els materials als músics pràctics per preparar un concert, i potser després podríem pensar en un enregistrament. Hem de pensar que a Barcelona al segle XVIII la música que es feia en esglésies, en capelles, fins i tot en convents, era molt important, i no ho sabem. Bueno, sí, vertebrava el que era el dia a dia de la gent que vivia a Barcelona, i per tant poder posar recuperar tot aquest so del dia a dia de la ciutat de Barcelona de tot els 700, doncs és realment una riquesa patrimonial que no podem passar. A més, hem estat escoltant els assajos i moltes d'aquestes melodies eren molt alegres, fins i tot operístiques, no semblen tampoc allò música d'església. Exacte. Sobretot la d'orgue, per exemple, és música com molt ballable, és a dir, més pensada per al gaudi propi que no pas per una litúrgia, no? I aquesta música, que sí que és per litúrgia, però està com impregnada d'aquesta òpera que ho impregnava tot el segle XVIII, no? Jo no sé si també és important, i encara us queda molt patrimoni per descobrir a la Biblioteca de la Universitat de Barcelona, i aquí aniran sortint petits o grans tresors. Sí, mira, és un dels fons patrimonials potser més important de tot l'àmbit panhispànic, podríem dir. Només en la qüestió dels textos impresos de villancets i d'oratoris musicals, potser és la segona biblioteca de tot el món, perquè ja tenim catalogats més de 700 títols només de villancets i d'oratoris. Es ballava i es cantava i s'escoltava moltíssima música. A on? A Barcelona, si estem parlant del segle XVIII. Doncs al Teatre de la Santa Creu, que s'hi feien òperes, s'hi feien ballets, teatre musicalitzat, en àmbit domèstic també, i un bon reflexe d'això són les memòries, el dietari del Baró de Maldà, que explica tota la música domèstica a casa de gent de la burgesia alta de Barcelona. I també molt en convents, i aquesta va arribar, per exemple, en aquest cas a la Universitat de Barcelona, perquè clar, va haver-hi les desamortitzacions, i gràcies potser a això també s'han conservat? Exacte, es diu que la Biblioteca de Barcelona, de la Universitat de Barcelona, és una biblioteca de biblioteques, perquè precisament recull tots aquests fons desamortitzats de tots els convents que hi havia a Barcelona. Per tant, les biblioteques dels convents eren riquíssimes en tot tipus de disciplina, des de la música, des del dret, la cuina, és a dir, eren riquíssimes, i per tant és un fons a tenir en compte en molts àmbits, no només musicals, però sobretot ara musicals. Més
a més, acabem ara amb aquesta formació escoltant-los, recordant-vos que hi ha un concert gratuït a les 7 de la tarda aquí a l'església de Sant Felip Neri.